El que farem és una crema d'espàrrecs amb un ou butxat i ho farem a la MyCook, que és aquesta nova eina que tinc a la cuina i que va de faula. I què ens cal? Doncs mira, ceba, espàrrecs, brou de pollastre, oli, sal, una mica de formatge i els ous processats. Serà trinxar la ceba, posem la ceba, posem 50 grams, pesem 50 grams d'oli. I ara la ceba la courem durant 6 minuts a 120, la funció de sofregit. Ara preparem els espàrrecs, el que farem serà mirar per on cedeix i és per aquí. Aquesta part la llancem. L'altra part el pelem. No tots els espàrrecs s'han de pelar, només aquells que realment són molt gruixuts i la pell es veu que és dura, que és forta. La gemma, la part de dalt, la tallaré pel mig perquè es cogui més ràpidament i amb la resta és amb la qual farem la crema. Molt bé, ara posem les tiges a dins la gerra i guardem les gemmes. Preparem els ous, el que fem és estirar una mica de plàstic, film, el tallem, agafem un recipient que ens sigui còmode, col·loquem el plàstic, posem, en aquest cas hi poso una mica d'oli de tòfona per embetumar, perquè no se'ns enganxi l'ou després. Posem l'ou. I afegim un pessiquet de sal. Aquí hi podríem posar tot el que ens vingués de gust. Podríem posar, per exemple, pernil, bolets saltats, una mica de formatge, bacon, xoriç, sobrassada, és a dir, imaginació. I llavors hem de tancar-lo bé, molt i molt bé. Ja tenim els espàrrecs, la primera cocció dels espàrrecs i la ceba, i ara el que farem serà fer anar la vaporera, que és aquest accessori magnífic en el qual podem fer dues coccions alhora. Té dos compartiments, el que farem és a la base hi posarem les gemmes dels espàrrecs, ben col·locats, estan mig tallats, sobre hi posarem aquesta altra safata i disposarem els ous al plàstic que tenim preparats. Si volguéssim que ens quedessin els ous d'una forma perfectament rodona, els hauríem de coure dintre dels seus recipients i llavors ho faríem a la part de sota, juntament amb els espàrrecs fins i tot. Ara ho tanquem i ho col·loquem. D'acord? Llavors, tanquem, programem 6 minuts, 6 minuts, temperatura 120 i velocitat 2. Ja ho tenim, ja veureu com han quedat els ous, com han quedat els espàrrecs. Posem una mica de formatge. I triturem amb turbo. Ja està.
triturat, muntarem el plat. Posem la crema, ja ho tenim, posem la crema. Els espàrrecs. A sobre hi posem l'ou, o al costat, i acabem amb aquesta espècie deliciosa que és el sumac que m'ha portat una amiga de Turquia.